Avui conversarem amb un dels grans personatges del teatre del segle XX. Ha tingut molts rostres, al teatre, a la televisió, al cinema, l'últim, Annabel Castan. Annabel Castan, l'actriu que commou amb la seva Blanche Dubois a Un tramvia anomenat Desig. Ja fa dies que se sent un tramvia pel carrer Muntaner, exactament per la sala Muntaner, però aquest tramvia ja fa temps que circula abans de la sala Muntaner. Però ens ho ha d'explicar, qui ens ho pot explicar millor? La persona que va dins aquest tramvia, anomenant Desig, i que és l'Annabel Castan. Hola. Doncs sí, vam estrenar aquest tramvia anomenat Desig a la Sala Planeta, dins del Festival de Temporada Alta, el 6 de novembre. I després el tramvia va passar per Igualada, per el Teatre Aurora, per Cardedeu, i finalment vam arribar aquí a la Sala Muntaner. Blanche Dubois és un personatge, potser el personatge clau de la teatre nord-americà. I diuen que Tennessee Williams té la possibilitat d'identificar-se amb tres personatges. El fill del Flor de Cristal, el marit de la gata sobre la taula de Zig, però que sobretot ell era Blanche Dubois. Annabel Castan, com ho veu, això? Jo, sabent una mica la seva història, sabent com pensava, amb tota la relació amb la seva germana, jo penso que sí, que Tennessee parla molt per boca de Blanche Dubois. Sí, sí. La seva visió del món s'acosta molt a la que té la Blanche. Han aparegut coses com la música, l'art, la poesia. Fins i tot hi ha persones que han començat a experimentar sentiments plens de tendresa. I ens hi hem d'aferrar, Estela. És tòpic dir que aquest personatge és un repte que aquí se supera amb matrícula d'honor, perquè jo el dia que vaig venir a veure em vaig quedar commogut per aquesta Blanche que em va arribar molt a dintre. No? Bueno, moltes gràcies. Sí, és un repte, però bueno, al cap i a la fi el que acabem fent amb el director és agafant el text, agafar un personatge, entendre'l i entendre'l el més honestament possible i posar-lo dalt de l'escenari. I aquesta banyera que tenim aquí no és un capritxo de ningú, no és un caprici de ningú, és una manera que té un paper fonamental a l'obra. Sí. Bàsicament, a l'obra, la Blanche s'està netejant, està tota l'estona a la banyera netejant-se. És una mica el que hem volgut transmetre, per nosaltres, aquesta necessitat de neteja, és una necessitat de neteja que té ella amb el seu cos, no? Amb la seva brutícia que porta a dins, i per això tot s'està sempre doncs banyant, i volíem transmetre-ho molt bé com a element principal, aquesta necessitat de banyar-se del personatge. Jo crec que al llarg de la vida que un té d'espectador has vist Blanche Dubois al cine, has vist Blanche Dubois al teatre, a la televisió, però no sempre, jo crec que no sempre les Blanche Dubois que hem vist donen exactament el paper. Per exemple, jo crec que necessita un paper, necessita una actriu una mica fràgil, d'aspecte una mica fràgil. Jo penso que sí, que és innata el personatge, no? Que el personatge mateix, tal com es comporta, tal com el que diu, el que fa, ja té aquesta connotació de fràgil. I sí, hi és. És una dona, és una persona molt, molt fràgil. Va ser que està contínuament sobreposant-se, sobrevivint, imaginant-se un món diferent al que viu perquè no li agrada, per sobreviure. Aquesta frase pràcticament final que tots recordem, que ha tingut moltes variacions en les traduccions i tal, quan Blanche Dubois la ve a buscar algú, ens pots repetir com és aquesta frase, com la dius exactament tu? Sí. Sempre he confiat en l'amabilitat dels desconeguts. En castellà sembla que deien a la pel·lícula sempre confiava en la bondat dels estranyos. En l'amabilitat dels desconeguts, en la bondat dels desconeguts, sí, clar, les traduccions. És tòpic també pensar sovint amb la Vivian Leigh, amb la pel·lícula de l'Elia Kazan, que deus haver vist alguna vegada. Siempre he confiado en la bondad de los desconocidos. No l'he volgut veure perquè volia fer la meva Blanche. I tothom deia, mira la pel·li, i vaig dir no. Perquè inconscientment t'atrapen els personatges i inconscientment imites una cosa que vaig decidir no fer-ho. Quan acabi de fer l'obra, miraré la pel·lícula. Està molt bé. Escolta, aquest tramvia té uns noms, o sigui, són les Antonietes i Oriol Terrasson, que tu formes part d'aquesta mena de família. L'Oriol Terrasson, que té fama de ser una mica trencador amb els muntatges que fa, aquí també ha fet alguna, no variants, però vull dir, ha polit una mica, ha fet
no sé, un tramvia molt físic. És a dir, la relació que teniu amb l'Stanley Kowalski, que és una mica típic però que a mi m'encanta, és molt física també, perquè hi ha una mica de violència i hi ha un moment a la banyera, que no descriurem per no fer spoiler, que déu-n'hi-do també. Clar, la pel·lícula té uns altres referents, amb el Marlon Brando, que ja sabem tot, i vam voler anar al text original i revisant el text, rellegint-lo, ostres, veiem aquesta... Realment el personatge de Stanley és un tio violent, és un maltractador. Atrévete a tocarla! En televisió vam fer una versió amb l'Anne Margaret, que també ha sigut un sex símbol, i dius, tampoc em veig l'Anne Margaret. Veient-la, i tenim unes imatges d'ella, veient-la sí que ella s'adapta una mica a aquesta figura. I la Jessica Lange, que també havia sigut un sex símbol, també va fer aquesta Lange igual. Som massa petits. Mira que n'arribes a ser, de grapes. Em dones una pipada del cigarret? Fuma-te'n un. Tu veus aquestes actrius americanes així amb molta força sexual fent aquesta blanjiva tan fràgil? Pots tindre força sexual i ser fràgil alhora. És a dir, si tens les dues vessants, i tant. Aquesta mateixa Estela Montaner, la Pepa Plana, amb el seu nas de pallassa, va fer una blanjiva una mica atípica, també. Creus que blanjiva admet totes aquestes variants? Clar, cadascú té la seva interpretació de blanjiva. El que sé és que la Pepa Plana buscava amb aquest nas de pallasso precisament la fragilitat del clown, la fragilitat de la Blanche, no?, amb aquest clown. Ahir, quan te vaig veure arribar, vaig pensar, mira, la meva germana s'ha casat amb un home. Escolta, i aquest accent que detectem té un origen. Sí, jo soc de Tremp, del Pallars Jussà. Com es diuen els habitants de Tremp? Trempolins. Vale, no volia fer Blanche, eh? No volia fer Blanche. Doncs a veure si et nombren, si t'anomenen filla adoptiva de Tremp o... I els trempolins et fan el petit estàtua a la plaça, d'acord? Vale. Gràcies, Anna. Moltes gràcies, Jaume.